29 d'abril de 1980. Conversa amb Llorenç Moià. És un nom complet que més? Bé, complet, roda complet. Llorenç, Andreu, Gaspar, Moià, Gilbert del Portella. Que ja està una bona enfilall. Sí, està bé. Torno a repetir la data perquè és 29 d'abril de 1980. Sí. Bé, podríem començar a parlar, per exemple, sobre l'ascendència familiar paterna, per exemple. Sí, l'ascendència familiar paterna és com la materna, és binissalamera des del primer segle, saps? I era una gent no tan enlairada com en Gilabert, però segons que era molt renouera, des de molt antic, comprens? Perquè jo he trobat molt de documents a l'arxiu, i de fet jo mateix tinc un contracte, un pergamí molt ben escrit, tot això, que és de 1519, me sembla, i ja eren tots germans. Vull dir que ja fa estona que... El que després sembla que va ser el segle XVIII, que se varen enlairar una mica més, saps? Com va arribar a ser teniente d'alcalde de Baile Real, teniente de Baile Real, i després un besavi, un rabainet seu, o un besnet, que era el meu senyor avi, va fer un expediente de limpieza de sangre. Supos que això ho va fer per entrar a l'acadèmia militar, perquè si no, no se compren, saps? I vull dir que això, però jo no m'estranyaria que inclús fa sigles els Moià haguessin estat constructors, perquè una vegada vaig anar a Artà i em van mostrar una casa feta molt semblant a les Binissalamenes, en el casal Binissalamés, i em van dir que era, no sé, 1700 i busques, i em van dir que, bé, llavors no hi havia arquitectes, que el mestre d'obres, digue-li el que vulguis tu, que havia estat un Moià. I jo he sospitat si podria ser un d'aquesta família, saps? I mira, no crec que hi hagi molt després, van començar a ser militar, no, aquest va ser teniente de Baile Real. Després un fill seu ja va estudiar de metge a Montpeller, i que per cert va tenir una cosa curiosa, bé, a la França imperial, napoleònica d'aleshores, que no sé què és concretament, perquè jo m'ho varen contar de petit, però jo d'això em vaig fer llavors una novel·la, i hi vaig afegir tantes de coses inventades meves que ara ja no sé què és la realitat i la mentida. Sol ser que els Moiàs tenen, clar, no ho tenc jo perquè no som el major, una cadena d'or, que és un cordó d'ocell efectivament francès, i és que aquest senyor avi meu, que era el meu besavi, no sé si va curar a un gran personatge de l'imperi, i ell com a gratificació li va donar aquesta cadena d'or. Bé, el que jo després, en la meva novel·leta que vaig fer, que vaig escriure, el transformava en el rei de Golàndia, i jo que sé, que ella calçava una princesa napoleònica, en una paraula. He posat tanta invenció que ja no sé quina és la realitat. Però hi ha coses d'aquestes. Bé, després, el seu fill, va tenir 10 fills ell. Tots no varen ser res, vivien a costa de Sarau, saps? Després, manco el meu senyor avi, que era, no sé si era el darrer, o un dels darrers, que se va fer militar. I va ser coronel d'estat major. I se va casar amb una madrilenya, filla d'un de Santander i d'una de Sòria. I a més va quedar orfe. És a dir, ell se va quedar viudo. I mon pare i les seves germanes van ser educats per el seu senyor avi castellaníssim, naturalment. I a més mon pare, que va ser marino i a més va arribar contra el mirant, clar, eren castellaníssims. El que passa que, mira quines coses estranyes, ell venia a Mallorca, supos que clares vegades, a veure els tios que tenia per Binissalem, i va conèixer ma mare. I va quedar enrocat una altra vegada. Però a la vida l'ha casat amb una forastera, més forastera que ell encara. I no, mira com, de quina manera va tornar a Binissalem. És curiós, O sigui que tu vens de família de militars, en definitiva. Sí, realment sí. Per part de mon pare, sí, de militars. I els Gilberts? Home, els Gilberts ja eren més aquests, ja eren... D'ells no importa que se conti res, però simplement l'allistament noble de Mallorca, l'has llegit tu? Sí, bé, l'allistament noble de Mallorca, bé, que se va fer entendre Carles III, allà, els Gilberts. I hi ha concretament, mira, aquell senyor d'allà, aquell medalló, que és el meu rebesavi, aquest. I allà,
El meu senyor avi figura després com a continuadors de Salí. Això supos que ja va ser un treball d'en Romi d'Aire Flor. Com a continuadors d'ells, hi posa en el meu senyor avi i després en el seu fill, o sigui, a un germà de ma mare. Clar, a ma mare no hi va entrar perquè com era una dona, les dones en aquest cas no intervenen, saps? Clar, i nosaltres, jo he viscut... Jo, és curiós, per aventura poèticament, estic més en el Moià. Jo he fet molta més fantasia sobre el Moià. I pot ser perquè és que he rebut molt de documents, ja tinc molt de documents dels Moiàs. I alguns me van dir que era de 1390, saps? Però, en canvi, com que jo he anat a Can Gilabert, he estat educat per ma mare, som més Gilabert que Moià. I no obstant, ja t'he dit, literàriament, m'estira més Can Moià. Que també teníem una casa senyorial de tercera o quarta categoria, així que Can Gilabert és de primeríssima categoria, però no va arribar a nosaltres, perquè va anar a tocar a el fill major, que era un tio de mon pare, i després va anar a una filla seva que va vendre Can Moià. I ja fa molt d'anys hi vaig voler anar per conèixer Can Moià, on havia d'haver anat jo, i bé, ho vaig veure. I estava una casa ja molt abandonada, i no hi ha dubte que era de tercera o quarta categoria, ja comparat amb els altres casals. I la relació amb la senyora de Villalonga? Sí, la dona de Llorenç Villalonga, el Gilabert, que se diu ella, o Gilabert, perquè som els mateixos llinatges, era filla de cosina de ma mare. És a dir, el senyor avi de na Teresa va sortir de Can Gilabert, d'on veig jo, i he nascut jo, per casar-se, comprens? Va sortir d'allà. I clar, va anar a tocar a ma mare, perquè ma mare era filla del major. Bé, era filla del segon, però el major va morir fadrí, i clar, va passar en el segon. Que era el senyor, que era bé, un germà, que era el seu germà, sí, que era el senyor avi de ma mare. I després va passar en el seu senyor avi, a son pare de ma mare, i son pare li va deixar a ma mare. Perquè en el fill, el germà de ma mare, li va deixar una altra casa senyorial molt hermosa que tenien a la plaça, que era on vivia ell. Que per cert ara les meves cosines l'han venuda, que era Can Tous, que era una casa també molt hermosa, molt. I l'han venuda ara, que ja vaig tenir un disgust grandíssim, com si hagués estat casa nostra. Perquè jo amb aquests cosins, que som dobles, ells són Gilabert Moià i nosaltres Moià Gilabert. És a dir, mon pare era germà de sa mare dels meus cosins. I son pare era germà de ma mare. De manera que són tots. I mos han fet moltíssim, moltíssim. Que més que cosins són germans. I nosaltres hi anàvem cada dia allà a Can Tous. Cada dia. Per tant, jo quan ho vam vendre vaig tenir molt de sentiment, moltíssim. I aquest casal que teniu allà a dins l'Em és el casal de Gilabert? Sí, és el casal de Gilabert. Sí. Ja el pobre en ruïnes, saps? Que se mos cau per tot. No el podem aguantar. Si fa d'haver una cortarada. Està completament dins el poble. I entre corral de davant, de darrere, i edificacions i tot això, fa d'haver una cortarada. Ara he mirat que me donin ajuda per això, per el Ministeri de Cultura, dir que el declarin monument, el que sigui, però que m'ajudin una mica, perquè si no, no el podrem aguantar. I a més, no és perquè sigui nostre, és que realment val la pena. Perquè molta de gent m'ha dit que d'aquest estil, o sigui, tu has estat a Can Nostra? Sí. Tu saps que és un palau neoclàssic. D'aquest estil, que és una mitja casa de camp i a la vegada mig palau cortesà, d'aquest estil és únic a Mallorca, no n'hi ha una altra. I crec jo que valdria la pena, saps? Perquè si no, nosaltres no el podem aguantar de cap manera. I ja tot que sigui neoclàssic, sembla però que pot ser més antic, almenys... Bé, clar, neoclàssic és la darrera estufada, el darrer estufament va ser de l'època neoclàssica. Després ja va venir la decadència. Però abans havia començat, mira, adossat a Can Nostra, a Can Gilabert, hi ha un àngol que no és nostre. Però hi havia un portal tapiats que pegaven a Can Nostra. I jo he deduït que allò era el Can Gilabert primitiu, de fa segles, de l'edat mitja. Després varen continuar cap a Can Nostra, edificant unes voltes que hi ha, d'una banda que nosaltres els dèiem els estudis, que deu ser del segle XVII o una cosa així. I llavors va venir la gran Florida des de nou, d'últim des de nou i d'últim des de 8 i de principi des de 9. I va ser quan van fer aquella gran ala, com per les pintures pompeianes i tot això, saps? I després va venir l'esfondrament a l'acte. I aquestes pintures pompeianes, qui va ser l'autor? No ho sabem, perquè en Perico Montaner,
el futur conte de Savallà, que moltes vegades sempre me diu, oh, aquesta casa, Lloret, l'has de cuidar, perquè val la pena i no sé què i no sé quantos. Me va dir, no m'estranyaria que fos en Soldati, un pintor italià, aquest Soldati, perquè ell té molta documentació, saps? I sap molt de Can Gelabert. Però jo després he vist llibres que parlen d'en Soldati, i a mi em fa l'efecte que en Soldati és anterior, perquè això jo crec que és de 1800 a 1810, aquestes pintures. I en Soldati va venir abans, me sembla a mi. Perquè ell és purament Pompeia, purament imperi. Per tant, ha de ser d'aquesta època. D'aquesta època purament napoleònica. I tu vas néixer així a Binissalem? Bé, sí, jo vaig néixer a Binissalem, per pura casualitat. Aquestes coses rares que antigament, quan havien de tenir un fill, les dones tornaven a casa seva, que jo vivia amb llavors la meva família a Maó, perquè mon pare era el comandant de Marina, de la comandància, no sé si es deia comandància, aleshores no sé què se deia, se deia comandància de Marina de Maó, i jo, quan havia de néixer, ma mare va venir, ma mare i mon pare van venir aquí, a Binissalem. I a més, clar, no van anar a Can Gelabert, que era que nostra, perquè clar, estava buit, aleshores no hi havia ningú, sinó que van anar a Can Tous, a casa on pare, en aquesta casa de la plaça, que ara és de les monges de la Caritat, de manera que ja vaig néixer allà. Però mon pare va posar que jo havia anat a Can Gelabert, de manera que jo oficialment he anat a Can Gelabert, però en realitat vaig néixer a Can Tous. I després, quan tenia X dies o un mes, no sé què, se'n van anar tots a Maó i jo me'n vaig anar amb ells. És a dir, m'hi van dur, més ben dit, comprens? Les primeres lletres... Les primeres lletres les vaig fer a Binissalem a l'escola d'allà nacional, que era d'en Miquel Vives, el professor. Era un professor a l'antiga que encara donava unes bones atopades. Ara era una molt bona persona. Una bona persona i que m'estimava i tot això. Ara me donava unes topades tremendes, saps? I després quan vaig fer amb ell l'ingrés. I llavors, quan havia de fer que havia de començar els estudis de batxillerat, van venir a ciutat. I vaig anar un any en els Agustins, que feia poc temps que havien tornat a restaurar el col·legi d'allà. Però me van deixar com abandonar res, saps? I me van canviar d'aquest col·legi, me van traspassar a un que se deia Docencia Balear, me pareix que se deia. I allà vaig acabar el batxillerat. Que per cert, llavors estava de moda, perquè deien que ho feia més barat. Anar a examinar-se a Eivissa. I jo quasi tot el batxillerat l'he fet a Eivissa. O tot. Me sembla, no ho sé. Me pareix que sí, o quasi tot. L'he fet a Eivissa. Que per cert, llavors era una Eivissa de la més... Encara se pagava el llum i avisaven quan s'havia de pagar. I això quin any era? Escolta, això, mira, jo vaig començar... Quin any vas néixer? Jo vaig néixer... És trist i és alegre, perquè vull dir encara visc. Però vaig néixer l'any 1916, a meitat de Guerra Europea. Comprens? Sí, jo vaig néixer el dia 6 de gener, el dia dels Reis. A posta nom, Llorenç Andreu Gaspar, de tercer nom, pel dia dels Reis, saps? Que a vegades per ell, perquè van triar Gaspar i no van triar Baltasar o Melcior, saps? Mira. Clar, que després haguessis fet la mateixa pregunta. D'aquesta mateixa pregunta, sí. Sí. Està bé. Bé, llavors vaig estudiar, és curiós, les coses com eren. Jo desconeixia que existís literatura catalana i tot això, naturalment. Però si mateix jo llegia en Costa i Llobera i les rondalles. Les rondalles perquè són una meravella pels infants i fins i tot pels grans. I en Costa i Llobera se podia llegir, perquè encara que no estigués escrit en castellà, estaven escrits per un capellà i a més per un capellà d'una casa de senyors, vull dir, era escrit per un senyor i se podia llegir, no tenia perill de contaminar-se. I de manera que jo si mateix sempre vaig estar una miqueta en contacte amb això. I llavors, quan me vaig començar a examinar, vaig anar a Saragossa, perquè a Barcelona hi havia això que deien l'autonomia i s'havien d'examinar, s'estimaven més que s'examinassin en català. I clar, naturalment per mi, per la meva família, tot això era una cosa absurda. I jo me'n vaig anar a Saragossa. Bé, i després va estallar la guerra. I va venir aquella persecució atroç contra tot la nostra. I jo vaig tenir una gran curiositat per saber què era el que perseguien. Perquè per mi era una cosa que no sabia què, no existia per mi tot això. I vaig voler saber què és el que perseguien.
clar, em vaig trobar que perseguien la meva ànima, la meva llengua, la meva història, la meva cultura, que me perseguien a mi. I llavors me vaig convertir en pura paraula. Però va ser una explosió, una conversió bastant instantània, com una espècie de Sant Pau, saps? Desconeixes la cosa i després la coneixes i dius, però si això són jo, me persegueixen a mi. I això quin any va ser? Fos que això, durant el moviment. I el curiós és que jo era franquista com tothom, perquè, clar, que nosaltres a casa nostra sempre hem estat de dretes, però mai hem estat exaltats. Nosaltres sempre hem estat allunyats de la política i no hem estat exaltats mai, ni comparants, no hem estat ultres. Sempre hem estat... Bé, com en general són els mallorquins, que solen ser moderats. Ara, clar, ja després he anat evolucionant independentment de casa nostra. I jo m'he fet, naturalment, més esquerranet. Ara, alerta, un esquerrà fins a cert punt. Jo detest el feixisme i el comunisme. Per mi són dues coses terribilíssimes. Jo el que estim és un liberalisme, una democràcia, naturalment que hi hagi una mica de socialisme, perquè és l'únic que ens pot donar una mica de justícia social, però un socialisme moderat. Però, sobretot, encara més que socialista, ja som nacionalista. Ja som un exaltadíssim nacionalista. Fins i tot a vegades pens, si hi hagués un de molt dretes, no, a vegades pens dels ultradretes, no, perquè els ultradretes són animals, però que hi hagués un que fos molt dretós, però fossin rabiosament nacionalistes, no sé si ho pensaria jo, de tan nacionalista que som. I si hi hagués un que fos molt esquerrà, i que no tingués una altra opció, què penses? Ai, me veuria, no sé, amb un conflicte molt gros, perquè a mi el comunisme em fa molt de por. El comunisme i el feixisme, entenguem-nos, per mi són iguals. Perquè, escolta, tots veuen el que passa a Sud-amèrica, aquestes dictadures feixistes són terribilíssimes, però i què passa a Rússia? I què passa a l'Amèrica, a l'Europa de darrere estaló de ser? I ara la invasió d'Afganistan? Vull dir que no... Jo no vull ni una cosa ni l'altra. Jo me sent molt europeu, molt occidental. I, per tant, m'agrada una democràcia a l'inglesa, a la francesa no tant. Més que res diríem a l'inglesa o fins i tot de les monarquies del nord d'Europa. Si poguessis ara tenir, diríem, un botonet que digués països catalans independents i socialistes, i pitjant-lo... Sí. Si fossin socialistes, un socialisme moderat, ja estaria pitjat en aquest moment. Molt bé. Una altra cosa. Respecte a lo d'Eivissa, que deies... Sí. Què recordes així d'aquell temps? Bé, era una ciutat de lo més primitiu. Bé, s'apagava el llum, però això també passava a Binissalem uns anys abans. Per això passava més tard a Eivissa. Però a Binissalem també, jo recordo quan era nit, s'apagava el llum, feien els avisos, i quan anàvem al cine mut, naturalment, ens anem el llum per veure quan vengués la corrent i llavors anàvem al cine. Bé, això passava a Eivissa un poc abans, no, si mateix bastant abans del moviment. I sobretot, jo me'n record que ja de petit i de molt jovenet ja m'agradaven molt les coses antigues i aquelles morades d'Eivissa me deixaven encativat, saps? Però me'n record que no podia anar per tot Eivissa perquè t'apedregaven els al·lots. Veien que no eres eivissenc, que eres com un foraster o no sé què, t'apedregaven. I jo que sempre he estat poruc de lo més poruc del món, no me podia moure. I això és una cosa que no li he perdonat mai, en certa manera, a Eivissa. I que costa que ja a Eivissa m'agrada molt, que sento una gran simpatia per a Eivissa. Però això és un petit detall que no he pogut oblidar mai. I quina edat tenies? I jo devia tenir... però dura 14, 15 anys... Perquè hi ha que dir una cosa, que jo sempre vaig ser molt nin. Jo tenia 20 anys. I jugava amb un germà meu que en té 4 menys que jo. I jugava a guerres i coses d'aquí. Sí, jo tenia 20 anys. I jugava amb esquic. Per cert, per dins les botes de celler, que encara tenien les botes. Algunes, perquè altres ja les havíem estallades. Vull dir que jo he anat vull dir que jo he anat cresquent, diríem, a poc. Hi ha persones que ja als 15 anys ja són homes. No, jo era un nin. I no sé si a la llarga és bo, això, perquè si no resulta que te cremen molt aviat. Parlant de jocs, en què era que jugàveu, en aquells temps? Bé, vàrem dur importat d'Àvila uns jocs que li deien l'aeroplano, li deien, sí, que era això que se diu de caso, saps? Que era hi havia 3 quadrats, llavors s'allargava com una ala,
a dreta i esquerra, llavors hi havia 2 quadrats més, un altre allargat, amb una dreta i esquerra, i llavors un que li deien la campana, que era un cercle, així, a dalt. Bé, i tot era a base d'anar amb peu coix i tirar tall. Llavors es jugaven molt també a una altra cosa que se deia a la malla, que també ho varen dur d'Àvila en això, perquè vàrem estar a Àvila, saps? Que era una espècie d'esconions, amagar, però en combinació amb una pedra que tu havies d'amagar i deies, veig, alça la malla pental que el veig a tal banda, i aquell havia de sortir. Comprens? Però si qualcú anava, si tu anaves cercant i un s'acostava a la pedra i sortia un d'amagat i deia, alça la malla per tots els meus companys, tots quedaven alliberats. I aquell havia de tornar a estar allà a l'estaqueta, comprens? I coses així. I llavors, el meu germà, guerres, no sé, i feien comèdia, jo què sé, moltes coses. El que van tots els al·lots, més o manco, saps? I això d'anar esquí, què és això? Esquic. Bé, aconions. Bé, no sé per què els dèiem esquic. Deu ser una cosa vinissalamera o nostra. No ho sé, però jo moltes vegades ja m'he donat compte que he dit esquic i molta gent m'ha preguntat, no sabia què era. I és que li deia conions. Sí, també se diu. M'ho pareix que esquic és el crit que pegues quan ja està... Sí, exacte, dius quic, exacte. Però esquic, vull dir, és l'article. És quic. Sí, perquè cridava efectivament quic, com que ja estàvem amagats, ja mos pot cercar. I a Àvila, quan va ser tibera vostè? A Àvila, mira, jo a Àvila, allà vaig complir 6 anys, per tant, m'ho n'hi devera anar en els 5. Perquè el meu germà, sí, el major, bé, tercer de tota l'enfilada, però el major dels homes, estudiava a l'Acadèmia Militar d'Intendència. I m'ho n'hi va anar, no sé per què, figura't, tota la regalada de gent. Bé, mon pare estava a Madrid, supos que era per això, mon pare estava a Madrid i nosaltres m'ho vam anar allà, mo mare i 10 al·lots. Tu t'imagines? I una cuinera que va venir amb nosaltres, que no mos va deixar, saps? Imagina't tota aquesta gentada, en anar a Àvila. I allà records, jo vaig estar... Tinc uns records molt dins d'una nebulosa. Jo tenia 5 anys, vaig fer 6. Me'n record que anava a escola d'unes monges de la Caritat, saps? Aquelles que duien... Que ara tenc una germana que duien aquelles ales, saps? I mos deixaven a unes escales de fusta d'una classe. I llavors me'n record que hi havia neu i que feia fred. I llavors que jo vaig estar molt malalt, sobretot d'aquesta orella esquerra. I encara estic una mica sort d'aquesta orella. Me va supurar durant molt de temps i me feia molt de mal. I me'n record que encara me duien a Madrid, embolicat dins un mocador. De manera que jo tenia, de 5 anys, i devia ser com un nineu menudatge de tot. I me duien a Madrid a un especialista i... Comprens? Jo vaig ser molt malaltís de petit. Fins quant anys va restar? Molt poc. Me pareix que devérem estar de un any o un any i mig o una cosa així, vàrem estar, i vàrem estar. I després cap on van anar? Després vàrem venir a Mallorca ja. Vàrem continuar a Binissalem i llavors, sí, clar, fins als 10 anys, als 11, que vàrem venir a la ciutat. I després a la ciutat no deixaran d'anar mai a Binissalem en l'estiu. Jo des que he anat, només he deixat d'anar a Binissalem en l'estiu, aquest estiu passat, que les meves germanes no hi van voler anar. Se van renegar. Clar, jo no tenc obligació, és dir, no tenen dret a fer-les, obligar-la a que hi vagin. Però enguany m'han dit que hi aniran. I hi vaig anar 3 dies amb un amic, però clar, la casa tancada i això de dinar d'anar no era pla, saps? I van tornar. L'agradable és estar allà, la casa oberta, tota habitada, amb les meves germanes, la meva família i tot això, saps? I ara aquest estiu, si Déu vol, hi anirem. I ja m'agrada anar a l'estiu a Binissalem. A més, és necessari que hi vagi, perquè he d'arreglar moltes de coses, tenen llibres tirats per terra, i no sé, he d'anar, és ben necessari. Escolta, i a Eivissa vas conèixer qualcú? No, clar, jo no me... Antes les apedregades, la meva timidesa, i clar, jo no sortia del meu grup de mallorquins que anava a examinar-nos allà, saps? I quins mestres tinguéreu allà, a Eivissa? Sí, un d'ells era Tur, en Tur, no me'n recordo el segon llinatge, que té la seva casa pujant per aquella costa que du les murades, a la porta principal, no me'n recordo què es diu ara, que es diu la porta de les tables, no sé què, aquella porta principal. Sí, les taules. Bé. A la dreta hi ha un casal, pareix que ara està com emblanquinat en color d'arròs, una cosa així. A la dreta, d'aquesta cap amunta, i d'allà. I me'n record que era molt amic d'un cunyat meu, i ja vaig dormir algunes vegades en aquesta casa.
I record que ens examinàvem a l'institut era Sets Convent de Dominics, me sembla que era. I ens examinaven que hi havia unes finestres que pegaven damunt la murada i damunt la mà. I veus un paisatge meravellós, aquelles roques, i aquell cel, i aquell mar blau, i aquella escuma blanca, saps? Era una cosa meravellosa. I a vegades la por de que t'havies de presentar i tot això, però era una cosa molt hermosa. A més, a la sortida de missa encara veus totes les al·lotes d'allà vestides d'eivissenca, amb aquell collàs i aquelles joies. Era una cosa molt hermosa. Això devia ser en plena república, no? Abans i tot. No, devia ser... Sí, abans i durant la república, clar. Sí. Perquè jo me'n record, quan va estallar la república, que estàvem en aquest col·legi que t'he dit, i que estava, llavors, en el carrer de Reina... Espera... Victoria Eugènia, sí. Que és una travessia del carrer de les avingudes. Reina... Ara marcat. Sí, perpendicular, vull dir, perpendicular. Això, paral·lela a la carretera de Solla. Ara me record quina és. Bé, és igual. Maria Cristina. Maria Cristina, exacte, la reina Maria Cristina. Bé, anàvem allà i me'n record que estàvem allà i un dia va venir, perquè llavors teníem, què se diu això? Ara mai me'n record dels soldats que tenien llavors, ara s'han llevat això. L'assistent, un assistent, que nostre teníem un assistent, que era l'assistent del meu germà així, i me'l va venir a cercar el meu germà, que tenia 4 anys menys que jo, i a mi, perquè hi havia una gran cosa, i era simplement que s'havia proclamat la república. I nosaltres, tots els al·lots del col·legi se'n van anar a casa seva, tots arrugats, perquè no sé. I bé, van arribar a casa nostra, i no va passar res, naturalment. Van venir 4 anys de república. I després va venir l'altre, després va venir la dictadura que va ser pitjor. I a Eivissa recordes així, especialment qualque costum que t'escoltes? Per exemple, els festeigs o... No, perquè jo naturalment només vivia, diríem, de l'hostal on estàvem a l'institut i que ens passejàssim una micona, sempre érem un grup i tot això, no. Només el que m'agradava l'atenció era això, que totes les lotes anaven vestides d'eivissenca, però tampoc no era tan extraordinari, perquè encara jo a Binissalem veia molta de gent vestides de pagesa. Clar que no amb tanta fidelitat com a Eivissa, però encara hi havia pageses i gent jove inclús, que anava vestida de pagesa a Binissalem. A Binissalem i a tot Mallorca. A gent de la Macabitxa no l'havies conèixer? No, llavors no vaig conèixer ningú, jo per salut, anava jo, que era un pur infant, que s'anava a examinar tot arrugat, i que també la pedregaven, i que llavors tornàvem a Mallorca, saps? El que això me'n record, sí, que duien sempre un paneret de, bé, jo li diré fraules, per no li dir freixa, no sé què li han de dir, o maduixes, o no sé quantes, saps? No sé el que li han de dir. Fraules. La meva mare diu que la seva senyora àvia, que tenien un hort a Binissalem, li deia fraules. La mateixa paraula que se deia fràgola. Fràgola, no trobo ben nou. Sí, ja t'ho dic, vull dir, ja he sentit dir a ma mare això que deia això, diu, la meva senyora àvia li deia fraules. Ton pare i ta mare, tot més d'uns morts, no? Sí, ma mare va morir ara fa 6 anys només. Va morir en els 95 anys. Bé, no els tenia encara. I per mi, la mort de ma mare va ser terribilíssim. Un any després vaig tenir això d'escó, saps? Bé, jo tenc escó, no sé com, des de naixement. Però havia funcionat molt bé. I la mort de ma mare per mi va ser horrible. Per mi ma mare era com immortal, per mi jo ma mare la veig com, què he dit jo, com un àngel, com una mare de Déu, com no sé què. Per mi ma mare ho era tot. I la seva mort me va matar a mi. Encara hi ha molts dies que plora, que les meves germanes i tot. Bé, n'hi ha dues que també l'enyoren moltíssim. Però les altres dues me diuen a vegades que tu ets anormal. Era natural que ma mare en els 95 anys se morís. Naturalment que era normal, però jo no hi puc consentir. És que el que me va dir un amic, diu, és que tu vas tenir la sort i la desgràcia de tenir ta mare massa temps. Perquè jo tenia... Bé, la meva germana major tenia 73 o 74 anys.
i encara tenia ma mare viva. I ella a vegades deia, perquè, no sé, si parlava amb amigues, deia, perquè sí, perquè ma mare... I li deien, i vostè encara té sa mare viva? I deia, sí, encara la tenc viva. Vull dir que jo també tenia una 50 d'anys i ma mare era viva. No, que dic, 50? Molt més de 50. Més de 50? Clar. Ara en tens, no m'agrada els anys, per tant mateix s'ha de dir. Ara en tens 64 fets. Lleven i 6, quants són? 58. Viure 58. A més, com que ja havia estat malaltí i tot això, jo ara ni n'he vaciat de ma mare. I sempre vaig a sort de veure ella. Tots som vius. Sí, bé, com deia, érem 10 i 10 som. De manera que també és extraordinari, això. I ara el que tot pensam, quan se'n mori un, serà com una calça que se desfà. Llavors, quan aniran com un... Saps? Però, què vols? Casats, hi ha una lota que és viuda i els 3 germans. I llavors una germana que és monja. I les altres, les 4 germanes viuen en jo. Oh, ja veig que amb elles? Comprens? Que Àngela Ver realment és d'elles. Però jo tenc estatge mentre sigui fadrí. De manera que virtualment és quasi meva perquè no em poden disposar a elles. Ara mos venim molt ben les meves germanes i no hi haurà cap problema mai. Comprens? Hi ha una sort, això. Sí. Exacte, no, amb aquesta qüestió no. No, i els altres germans i tot. Quan va morir ma mare, bé, hi va haver unes petites diferències perquè trobaven que la legítima no acabava de ser, però ho vàrem arreglar beníssim, de manera que jo tenc la sort de tenir 9 germans molt bones persones, totes. Sí. Així estem ja estem dins la república. Estem dins la república després d'haver fet el batxiller. Bé, estem dins la república, jo continuava encara dins aquell ambient de que la república eren dimonis, i si mateix ja sentia parlar dels catalanistes i tot això, i clar, els catalanistes eren una espècie de dimonis, però això també a Can Nostra eren ignorants en qüestió de política, de manera que ho deien tota la ignorància i la bona fe del món. Ells responien a lo que sentien dins el seu cercle, saps? Perquè cantarien Però me'n record que ma mare, saps tu, aquest ara... Esbert Massanet, que ha mort, Toni Massanet i Esbert, que li deien l'etern estudiant i tot això. Jo me'n record que una vegada ma mare, parlant d'ell, va dir, si mateix quina desgràcia, una família així tan digna i tan distingida, tenir un fill tan com que dir perdut, no li va dir cap nom, però volia dir tan perdut. I després ho examines, que era simplement un idealista. Però això, clar, ma mare no s'ho inventava ella. És que ella vivia dins aquell ambient de que s'havia de ser molt espanyolista, saps, i tot això. I no hi va haver, però, qualcú en concret que fiqués els micròbiques de la llengua i del país? No. El que passa una cosa, que a Can Nostra parlaven castellà, però a mitges, perquè llavors teníem bastant de servici i tothom aleshores era mallorquí. Ma mare mateix mos parlava molt en castellà, però també mos parlava moltíssim en mallorquí. I darrerament, ja, és curiós, ma mare, a mesura que va tornar en Beata, recordava més la infància que la seva joventut, i va acabar per parlar-nos en mallorquí sempre, perquè era la seva llengua normal. Comprens? De manera que la darrera, ma mare ja mos parlava en mallorquí. De manera que jo sempre he sabut el mallorquí. Això que diuen, és que jo no l'he hablat i no sé quantes. Doncs per mi és absurd. Tots els 10 germans. Bé, excepte 2, que l'han sabut menys, perquè van estudiar fora, acadèmies militars, però aquests i tots el saben, de manera que els 10 germans han sabut el mallorquí sempre, de tota la vida. Així no compren que aquestes persones que diuen no, és que a Can Nostra ens han parlat en castellà, jo no sé el mallorquí, jo no compren, perquè només d'anar pel carrer, clar, que les circumstàncies en aquell temps eren molt distintes, perquè jo recordo quan vàrem venir a ciutat, abans del moviment, és que parlàvem castellà, per dins de ciutat, nosaltres devien ser un despots. Jo recordo que anava pel carrer i sentia parlar castellà i me girava per veure qui era que parlava castellà. Com ara. Que ara fins i tot te giris quan se'n parlava mallorquí. Ara, malgrat això, en certes coses han perdut, per certes coses han guanyat. Llavors, la joventut i tot això no s'interessava per la nostra cultura.
Érem 4 xiflats. Eren, perquè jo llavors era un infant que no era res, eren 4 xiflats, mallorquinistes, però el poble i la joventut se'n regalava de tot això. En canvi, ara no, ara hi ha un moviment, hi ha un nacionalisme, hi ha un... Vull dir que a vegades el que perds per una banda ho guanyes per l'altra. I com és dia de 9 de juliol, el 36, on era? Què feies? Nosaltres érem, per cert, quasi me va agafar a Barcelona. Perquè, clar, el juliol, aquell any, quan els exàmens se deveren a traçar de dret. I jo era a Saragossa. Vaig arribar a Barcelona i devia ser el 15 o el 14 de juliol. Era molt tapat dels moviments, ja. I amb això vaig arribar a Barcelona i em van dir no, avui hi ha vaga de Santa Mediterrani, no podrà sortir. I jo, que aleshores estava a Mallorca, me feia por, saps? Me'n record que arribava de Saragossa i prenia l'hostal més a prop d'esport. I me n'anava 5 o 6 hores abans de sortir el vapor, saps? Encara que no pogués pujar, estava de vora, però ja estava una miqueta a prop de Mallorca. Bé, i vaig dir, mira que si m'he de quedar a Barcelona, per mi no sé què hagués passat. Però no, va sortir. I vàrem arribar a ciutat. I també esperàvem a mon pare. El dia de 8 esperàvem a mon pare. I amb això, dia de 8, ja va començar a haver-hi a Mallorca tot el truc que va començar a haver. I nosaltres vam enviar el cotxe en esport aquí per anar a cercar mon pare. Perquè nosaltres ja no hi vàrem gosar anar-hi. I el xòfer va tornar a dir el barco no ha vengut i per tant son pare no ha vengut. I ja no va saber res més de mon pare. Fins que va acabar el moviment. De manera que vam estar 4 anys sense saber res de mon pare. I si en lloc de venir, que havia d'arribar dia de 8, hagués adelantat el viatge 400 dies, el haguessin tingut en nosaltres tot el temps. De manera que van tenir molta desgràcia amb això. Ton pare on era? Era a Madrid, perquè mon pare era marino, ja estava jubilat com a marino, era contraalmirant. Però estava en el govern, en el Ministeri de Governació, o de no sé què, no me'n record, perquè jo llavors, bé, ja era gran, però ja t'he dit jo, que jo era molt infant i moltes coses, no m'he preocupat, sabia que mon pare treballava en el Ministeri. I venia molt sovint a veure-nos, comprens? Bé, i aquesta vegada havia de venir, però no va arribar, perquè se va trobar en el moviment. I llavors van saber. Després va venir, però ja va venir malalt i va estar un parell, va viure un mes i va morir. Perquè se'n va anar un home jove, no tenia 70 anys quan va morir encara, o 70 acabat de fer. I era un home que era menudat, molt menudat, però havia fet molta de gimnàsia, era un home molt força rut i va venir fet una monet. I és que va fugir de Madrid i se va refugiar, on és ara? A aquesta ciutat alacantina que ara han de turisme, que se diu? A Benidorm. Se va refugiar a Benidorm. És curiós. I ell me'l va contar que varen passar un ordre que tots els que estaven jubilats de Marina que anessin al Ministeri de Marina. I ell feia coa, això ho sé d'ell, feia coa. I amb això se li va costar un antic subordinat seu, perquè mon pare, no és perquè sigui mon pare, i era molt militar, però era molt just, vull dir que no era arbitrari, comprens? Això sí, era molt just i molt passar per la lletra, per la llei, però no era arbitrari. I posta l'estimaven. I que està fent cos se li va costar un antic subordinat i li va dir, don Lorenzo, ¿qué hace aquí? Diu, pues mire, han dado esta orden. Dice, no, pues no entra. Dice, porque detrás, en el ministerio detrás, hay unos camiones que están cargando a los que entran por aquí. I mon pare va fer el beneit i se'n va anar. I llavors va fugir de Madrid i se va refugiar allà a Benidorm. I sembla que allà no li va passar res, Ara no sé com podrà viure, perquè supos que no tenia jubilació ni res. Com que després va venir i se va morir, ja estava malalt. Clar, no vaig poder aclarir res, ja. Comprens? M'hagués agradat parlar amb mon pare, parlar de moltes de coses. Però no va ser possible. Quatre, molt malament, ho van passar. Ho van passar molt malament. Perquè ma mare tenia una mica de dobbers en el banc, però no podien treure res perquè no se donava interessos. Les 4 finques que aleshores teníem, que ara no en tenim cap, les teníem llogades per 2 cèntims a l'any. Però, mira, encara van tenir la sort que els pagesos varen voler sortir sense que els donassin res i vàrem anar venent finquetes i vàrem viure d'això. Però, clar, naturalment, hem acabat sense res. I el que ens queda és Can Gilabert, l'únic que ens queda. Vull dir, altres ho varen passar pitjor, perquè no tenien finquetes per vendre. Però ara pensam que les podrien tenir, mira el que valdrien ara. Sobretot en varen vendre una que està damunt
l'estació, que era petiteta, perquè totes les finques que tenien altres eren petitetes, però era la terra millor de Binissalem, saps? Aposta està tan repartida, perquè era una terra molt bona pel blat. Va ser una de les primeres que van vendre. I sí, tota vegada venent. I... Va, me perdones? Sí. I de la Guerra Civil la van passar... Sí, a Binissalem. No, per altra banda, si no hagués estat per ser... que ho van passar una mica miserablement en aquest sentit, amb estators i tot això. Ho van passar ben pacífic, no va passar a córrer res. Els dos germans van estar en el front. Un anava embarcat, que és Marín Antoni, que ja està retirat. I en Xim, també va ser per la seva trifulca perquè el va agafar el moviment a Badajoz. De manera que els Roig el van fusellar perquè no s'havia alçat. No, perquè no s'havia alçat amb ells. I llavors, quan van entrar els nacionals en el mes, quasi el van fusellar ells perquè no s'havia alçat amb ells. I el van ficar dins un fort un mes. I va estar amb la seva família, la seva dona i dos infants, que estaven, quasi com que diu, que estaven pel carrer. I després el van habilitar, van dir sí, li van fer una depuració i el van admetre. I va fer tota la guerra del sur amb aquell Podellano. I amb això acaba la guerra i el tornen a depurar i el treuen de fora. Paga, això sí. Però li varen matar. Ma mare va tenir un disgust tan gros, que va escriure en Franco i tot. I record que me'l va contestar, naturalment, no me'l va contestar en Franco. I ara me sap greu, la carta s'ha perdut, supos jo que damunt una rabiada de qualcú d'un altre la va rompre. Que me'n record que contestava dient que no i no sé quantes. I jo me'n record que me va empipar tant que vaig comentar al Manco a ma mare l'hagués pogut tractar d'excel·lentíssima senyora perquè ho és. I només la tractava de senyora dona. Però ma mare va ser un cop molt gros també. Molt. I no diguem pel pobre xic, que li van rompre la vida. I li van enterrar a Pilat. Normal que el seu fill llavors s'ha col·locat molt bé i estan molt comprens. Però ell va passar el seu, Bé, per l'altre més, ara nosaltres vàrem estar a Binissalem, pacíficament, i va ser quan ja va començar a escriure. Perquè, clar, jo havia anat un any a la universitat, a Saragossa, i m'havia examinat un any. Me pareix que era un any, només. Només vas fer un any? Sí, abans del moviment, sí, un any. I amb això, va estar en el moviment, clar, va estar 4 anys a la universitat, jo no feia res. M'aixecava a les 10 del matí, estava a Binissalem fent el gandul, i vaig començar a escriure allò. Naturalment, vaig començar a escriure en castellà. I mira, així, després tot això ja ho he contat jo en aquelles memòries literàries que van sortir al Lluc, saps? Tot el meu procés, saps? Però vull dir que a Binissalem ho passàvem, i me'n record tot el moviment que repicaven, per exemple, entraven en una ciutat determinada, i encara que fos les 3 de la matinada, repicaven, i jo m'aixecava, botava per una finestra baixa dels estudis, per no haver d'obrir el portal, i m'anava en tot el poble allà a cridar i a fer gamberrades, i acabàvem sempre amuntadam a l'església. Ja ho val, sí. I la teva primera publicació, quina va ser? La meva publicació en castellà va ser amb un pseudònim, en castellà. Una novel·la que se titula La tribu de l'Encina, que era una mescla de, com diríem, de Ben-Hur, de la deixa del geni grec, de, no sé, tot una mescla d'aquestes novel·les d'història que ja m'havien agradat molt les històries les novel·les d'història romana, de la història de Roma, saps? Que tractaven sobre això. I totes aquestes m'havien influït molt. Llavors la deixa del geni grec, també, i ho vaig col·locar a Mallorca, i quin envoi. I m'ho van publicar. Que, per cert, clar, deveren trobar a Saragossa, que ho van publicar a Saragossa, deveren trobar un argument amb molta de fantasia i molt original. Figura't, l'originalitat era d'en Ben-Hur i d'en Costa i Llobera i de 40.000 autors més, saps? I perquè se van admirar d'aquella novel·la, saps? Però la vaig publicar, no sé per què, i ara estic molt content, amb un pseudònim, que se diu L'Udito de Passamano. I ja te diré per què, mira quin doi. Jo llavors estava de moda l'italià, perquè tot el fascisme i tot això. I estudiava l'italià. I me'n record que estudiava els sentits, i no sé quantes deia l'oïdo, l'udito. I vaig però l'he de posar cele, amb un apòstrof, vaig posar l'udito. I després de Passamano, no sé per què me va venir. I el meu germà, llavors Antoni, me deia narrambador. Això de Passamano me deia narrambador.
I després va ser quan vaig, a poc, vaig anar coneguent el meu, que va formar la gran persecució, i clar, després vaig tenir interès per saber el que era, el que ja he dit, i després vaig descobrir la meva ànima. A Binissalem hi va haver si mateix repressió? Sí, n'hi va haver. Però entre 5 o 6, no ho sé. Sí. Fins i tot a mi un amic meu, que és pintor, i podia dir naturalment, els diré els noms, diu que jo estava a un torrent, perquè ell sí que era un jove, perquè ell té bastants anys menys que jo, bastants. Era un nen que estava jugant per torrent, per un dels dos torrents, no sé si eres d'Inca o de Consell. Diu, això vaig sentir un tirs, que pegaven un tirs, i ell, cosa d'infant, se va acostar i va veure un home mort dins el torrent. I va veure els dos que havien pegat el tir. Que eren de Binissalem? Sí, eren de Binissalem. I és mort també? Un d'ells és mort. És mort també? Sí, clar, és mort. Suposo que és de Binissalem. Un d'ells és mort, l'altre és viu. Naturalment no ho vull dir perquè no m'interessa, saps? Però, sí, n'hi va haver repressió a Binissalem. Però hi va haver pobles que van fer més llarg i pobles que van fer més manco. Vull dir que, concretament, s'ha donar un cas molt curiós. Hi havia el Batlle de Llavor, que era, li deien el Niuer, que era un home molt bona persona, per altra banda. Però era socialista, no arribava ni a comunista, era simplement socialista. I per això el van perseguir com un animal ferotge. Però ell va poder fugir. Bé, el van cercar desesperadament temps, fins que va passar tant de temps que, clar, el van deixar, van dir, és que ha fuit el G, el van deixar. I amb això un dia, ma mare me'ls va contar que sortia de l'església, perquè la dona d'aquest Niuer era molt devota. I fins i tot conten que aquest home a vegades deia a la dona, escolta, ja és hora d'anar a missa si vols, ja t'aguards els infants. Vull dir que era un home, ja veus, tenia aquesta comprensió, que li deia a la dona, vés-te'n a missa i jo t'aguardo els infants. Bé, i quan sortia, aquesta dona, la dona del Niuer, se li va acostar apressadament a ma mare. I li va dir, dona Magdalena, diu que hi ha rector en el confessionari. Li va dir, sí, és. Clar, i ma mare ho va trobar raro, aquelles expresses, i després se va saber que és que havia anat a cercar rector perquè el seu home s'estava morint a casa seva. De manera que ells saben on el van tenir amagat. Diuen si el van tenir amagat dins un pou, amb una paraula, no ho sé. Però va estar anys amagat. Després de la guerra, tot això? Sí, clar, després de la guerra nostra. Supos que ja era després de la guerra nostra, sí. És a dir, si l'haguessin agafat llavors, no l'haguessin mort ja. Supos que encara l'haguessin tancat, això, però supos que ja no l'haguessin mort. I bé, i ell va morir, aquest home. De manera que va morir confessat i pernoliat i tot els sacraments de la Santa Mare Església. I me'n record que a l'enterro hi va anar una gentada tremenda, que jo vaig veure passar darrere les persianes, darrere de Can Marc, una casa senyorial de Binissalem, que tots estàvem allà mirant quin eren els dolentots que acompanyaven el dolentot convertit a la fi. I hi havia moltíssima de gent. I ja t'ho dic, era un home molt bona persona. Ara ja record els dies que hi va haver aquest moviment a Binissalem, hi va haver a de vora que nostra, precisament, que hi havia, no sé si devia ser el Partit Socialista, no sé què, recorda encara uns discursos d'un d'ells, des de la finestra, molt exaltats, i no sé què es dir, hi havia un grupet petitíssim que els escoltava, per ventura 10 persones que escoltaven, i tots exaltadíssims, i nosaltres, era de banca nostra, i nosaltres escoltàvem allà, a les barreres, tan pacífics, i amb això vam veure que les coses s'exaltaven molt, i ens va fer com a por, i vam entrar a Can Gelabert, i van tancar, res més, i no va passar res més. Llavors tots aquests desgraciats o van haver de fugir, els van escabatxar, naturalment, saps? I tu, clar, d'aquella època digueres tenir pas contactes, estem de la República i estem de la guerra. Res, en absolut. Jo habitava dins el convent de Can Gelabert, perquè Can Gelabert és com un convent, perquè si no surts allò sempre està com un convent, saps? Jo vivia en els meus llibres, en els meus germans, amb ma mare, jo vivia el meu món. Comprens? I el contacte amb Llorenç Villalonga quan va ser? El contacte amb Llorenç Villalonga va ser posterior, ja, perquè Llorenç Villalonga, i fins i tot me'l van començar a tractar com a parents, diríem, que venien a visitar ma mare, perquè la seva dona, la Teresa,
era cosina segona de ma mare. Però com que ma mare era molt més vella, clar, na Teresa sempre hi havia més respecte cap... Bé, el respecte era igual, però vull dir, la visita era més normal de na Teresa cap a ma mare, perquè era la persona de més edat. Ara, clar, llavors, la visita li tornàvem. O sigui que en el principi ens reuníem com a visites familiars, totes plenes de cortesia i de tot això. I clar, després vaig anar a començar coneguent en Llorenç i la seva dona, ja més amb un sentit literari, i vaig acabar sent molt amic d'en Llorenç i de Teresa. M'he tractat moltíssim, sobretot els estius, anava moltes vegades, dinava i sopava a casa seva, i ell venia a casa nostra, i jo anava a casa seva, i el mateix dia a vegades jo venia a casa nostra, i llavors pensàvem de ser a casa nostra i anàvem a casa seva, i viceversa, vull dir que ens reuníem moltíssim, cada estiu ens reuníem molt, de manera que jo ara ho conto en aquest article que he escrit, que enguany me'n recordaré molt de que, encara que vagi a Can Sabater, que era on vivien ells, no trobaré en Llorenç. O sigui que per mi serà un record molt trist. Sí, a més en Llorenç no tenia... Per mi secrets literaris, tot això, mos ho contaven tot i totes aquestes coses. I després la dona de la plasta dirien que va escriure ell. Bé, jo sé d'on el va escriure, des d'aquesta habitació que fèiem tertúlia a vegades allà i sentíem el servici seu que parlava i comentava. I clar, això no era tot això. Li donava molt de material autèntic, comprens? Tu com el qualificaries a Llorenç Vilalonga com a escriptor? Home, jo considero que Llorenç Vilalonga és un gran novel·lista. Sobretot en certes... El mite de Verne és més important, perquè llavors quan se tira dins els horrors i tot això, ja literàriament no és tan important, i molt manco. Ara, el Llorenç sempre és d'una gran amenitat. Mai una novel·la seva t'avorrirà. I això jo ho trobo molt important, perquè a mi m'han caigut en les meves mans obres literàries importantíssimes, boníssimes, però no hi ha qui les llegeixi. Jo, fill meu, què vol que te digui? Jo la literatura la llegesc per disfrutar, no per riure ni que vull dir, una literatura que si vols que te faci pensar, però que te distregui, que te cridi atenció, no que sigui un plom. A mi els ploms no m'interessen. I el Llorenç, té aquesta virtut que sempre té una amenitat. Ara, clar, naturalment, el mite de Verne és el millor. I ell, de família, no és una família, no és de família noble? Bé, no, sí. Bé, com totes les famílies, com el Gilabert mateix, és dir, són senyors de la pagesia. El que els documents diuen senyors empagesits, que eren iguals, l'origen era igual que la botifarreria d'aquí. El que passa que la botifarreria se va dedicar al comerç i va adquirir molt de dobbers i llavors va fer favors als reis i els van donar la noblesa i tot això, però l'origen és el mateix. En canvi que els senyors van quedar estacionats allà en els pobles. Perquè en Villalonga... Ara, Villalonga, sí. Potser familiars de Bunyola, No, de Tofla. Ets de Villalonga de Tofla, realment. Així com jo m'he dit Gilabert de la Portella, realment era Villalonga de Tofla. El que passa que aquests noms han desaparegut. És una possessió que està a una punta que està entre Alaró i Lloseta, que pega a Binissalem, que guaita a Binissalem, de manera que ara m'apareix que perteneix a Alaró, però està completament fent partió en Lloseta i en Binissalem, de manera que aquell món que canta Beart és allò, Lloseta, Alaró, Binissalem. Clar, que el seu paisatge, ja ho explico aquí, el paisatge del Beart, de la novel·la de Beart, és Bunyola, perquè ell va viure molta Bunyola, el paisatge geogràfic. Ara, el paisatge humà és Binissalem, això no hi ha dubte, perquè ell va estar en contacte encara amb senyors de Binissalem, que encara duien gent d'una mica, ell mateix en duia, perquè la seva dona tenia algunes finques i estava contant gent del poble i la sentia parlar a través de la finestra de la lladona de la clasta, o de la clasta de la lladona, més ben dit. Vull dir que el món és Binissalem, això no és dubte. I era més, li agradava molt Binissalem, ell estava enamorat de Binissalem. I sempre me record que me deia que la gent de Binissalem la trobava, la gent pagesa me record, que era una gent molt senyora, saps? I efectivament ho era, perquè ells, els senyors, sempre han tingut un respecte pels pagesos, pels senyors, però alerta, els senyors havien de tenir un respecte també per ells. Era una cosa mútua, comprens? Un respecte mutu. Era una societat molt ben organitzada, amb un gran engranatge, cadascú sabia on estava, però alerta si tu el menyspreaves, Llavors,
fos qui fos, fallava. Clar, és un món que ja ha desaparegut. Ha desaparegut fa molt poc temps, vull dir que ha desaparegut en sols de 10 darrers anys. És a dir, el gran turisme, la massificació turística, tot això ha desaparegut. Però, en fi, i encara queda coseta als pobles. Encara a Binissalem festegen 3 dies per setmana i... no vull dir que ara ja les al·lotes no vagin a bars i tot això, però són les més, no diré les més desenfraïdes, les més, sí, més alliberades, no és un cas encara una cosa molt normal, saps? I el contacte amb el Llompart i Guldemont... El Llompart, tot això els vaig conèixer, és que jo tinc molt mala memòria, no sé com els he conegut en aquesta gent, però clar que fa molts anys que els he conegut. Ara, en Jaume Vidal i el Llompart, sí, els vaig conèixer. Sí, en Jaume Vidal el vaig conèixer a Can Massot, a les lectures que fèiem a Can Massot. Que ell va donar unes lectures de poesia ja en català, que era un seguidor, dirien, de Rubén Darío, aleshores, saps? Però jo era molt Jaume Vidal, saps? Era molt Jaume Vidal. Després del Llompart em vaig que el vaig conèixer en posterioritat. I així, un me va empalmar amb l'altre, saps? Supos que el vaig conèixer a través de Maria Antoni Salvà i d'Antoni Salvà i d'en Colom, supos que els vaig conèixer. Després me va publicar aquest llibre i així a poc vas connectat amb uns i vas connectat amb els altres. Però si t'he de dir de quina manera no ho sé, saps? I dels anys 40 després tu vas reanudar la carrera de dret? Sí, vaig reanudar la carrera de dret. Com vas fer això? Vaig continuar a Saragossa perquè llavors no havia de... Bé, llavors no havia que pensar ni en catalanisme ni en anticatalanisme. Llavors jo ja era catalanista. Clar, llavors un catalanista moderat i encara no conscient, perquè encara llavors escrivia certes coses en castellà, vull dir que era un inconscient. Fins que a poc, clar, vaig anar aprenent consciència de mi mateix i de la meva cultura i de la meva llengua. Però llavors encara flotava dins un món neutre, saps? Sí, encara continuava escrivint en castellà, escrivia doiades en castellà. Bé, aquesta novel·la te vaig escriure llavors, realment. I així. La carrera de dret... La carrera de dret la vaig fer a Saragossa. I realment aquest títol de Vicent només m'ha servit per una cosa. Per posar en els colofons dels meus llibres aquest llibre de Michel, Llorenç, Eudreu, Gaspar, Mollà de la Bombarda, Gilabert de la Portella, etc. Perquè no vaig... Bé, si mateix me vaig col·locar llavors en el jutge municipal, i llavors vaig fer unes oposicions. I si no hagués estat Vicent, no ho hagués fet tampoc. Em perdones? Sí. Bé, tot això que contaves de les converses d'aquestes i de Can Massot. Sí. Això ho vas publicar a Lluc. Sí, això va sortir a Lluc, que eren unes memòries que ja vaig dur, que eren molt extenses. I en Damià Pons me va dir, per què no les redueixes? I per això són tan peresós que no... Sí, t'ho faré, t'ho faré. I jo li vaig entregar les memòries aquestes escrites i m'ho va reduir i fins i tot ell continua tenint el manuscrit. I l'allarga, m'és igual. Però ell les va... Certes coses que jo vaig trobar que no ho havia d'haver reduït tant, perquè, per exemple, una banda deia que era, quan vaig tenir la flor nacional dels Jocs, vaig dir que era la dama, que eren les dames d'honor, i tot això. I això no ho va posar. Jo crec que tenia un cert interès com a nota de societat, saps? Però mira, ell té el manuscrit que faci el que vulgui. Com va ser que va venir tot això? Aquestes lectures que fèieu a Can Massot? Mira, això, saps aquestes coses que comencen... No me n'interessa, un dia me va dir que havia de donar una lectura a Can Massot, si volia anar, i hi vaig anar. Després aquella lectura em va donar una altra, i així a poc se va anar organitzant la cosa. Comprens? Fins que jo fins i tot vaig llegir jo, i llegia gent que venia del Principat. Saps aquestes coses que comences amb un granet d'arena i després acabes amb una muntanya? I això. I jo, mira, vaig tenir la bona ocurrència d'anar anotant, avui ha donat la lectura tal, avui s'ha donat la lectura qual, i tal i qual. I clar, és molt important, perquè, efectivament, si no, ningú ho va notar, i moltes coses, naturalment, estaríem, no recordaríem. I jo notava que deia, avui tal dia ha vengut en Carles Riba, per exemple, avui tal dia ha donat la lectura en qual, avui han vengut en Vicent Caspi,
i en Vicenç, aquell de Venància, i varen fer una lectura allà, i després vam anar... Vull dir que troben molt de detalls. I quan ho varen publicar allò, me varen dir que aquest en Moles havia dit, diu, és molt interessant això, diu, llàstima que molts d'escriptors no ho fessin. I ara tindríem la reconstrucció de l'època de la persecució, aquestes petites activitats que se feien en catacumba. Clar, però aquestes coses jo també les vaig fer. Mira, aquestes coses no se pensen, se fan... I els primers contactes que tingués amb la família Massot, que van ser aleshores o ja és abans? No, jo les vaig conèixer llavors. El que passa que ell, la família Massot, coneixia a la tia meva, la germana de mon pare, i les meves nebodes, cosines, vull dir, i un va que les meves germanes, i també va resultar que mon pare havia donat classe de marina en el germà de Mercedes Massot. De manera que tot queda lligat, llavors. Vull dir que no coneixis ningú, però després tot queda lligat.